Segons les dades del Ministeri de l'Interior, durant l'any 2020 a Balears es varen cometre 29 delictes d'odi, dels quals 5 varen ser motivats per l'orientació sexual i identitat de gènere, una xifra que es veurà notablement incrementada quan es publiquin les estadístiques d'enguany. L'associació LGTBI Benamics assegura més que els casos que es denuncien són la punta de l'iceberg i alerta que tant víctimes com agressors són cada vegada més joves, produint-se en molts casos en un àmbit tan sensible com l'educatiu. Afecta a persones joves que són precisament més vulnerables, ¿no? Y por lo tanto que genera una major situació de desprotecció dentro del sistema i que además tiene repercussions en altres àmbits de su vida, com per exemple en la continuació de sus estudis, ¿no? Por lo tanto, estamos hablando de unas situaciones, unas agresiones bastante graves y en las que muchas veces el sistema no está preparado para actuar. Lamenten, a més, que en molts casos aquestes agressions no són classificades com a homòfobes. Nos parece vergonzoso, ¿no? Y creemos que es una falta de conocimiento, una falta de sensibilidad y una falta de formación sobre la violencia que afecta específicamente a las personas LGTBI. Els psicòlegs han vist incrementades les consultes relacionades amb aquestes agressions. La víctima lo que hace es que se va encerrando en ella misma, no cuenta el hecho en muchas ocasiones y entonces eso deriva en un trastorno de estrés postraumático. En el que coincideixen tant els col·lectius LGTBI i les forces i cossos de seguretat de l'Estat és en la tolerància zero davant qualsevol tipus d'aquestes agressions.